Sentit Comú és un partit polític d'àmbit municipal que volem actuar només a l'àmbit municipal i les nostres propostes és, en primer lloc, defensar els interessos dels nostres pobles i de la gent dels nostres pobles al marge i sense estar supeditats en els interessos estratègics dels grans partits. I el que volem és governar amb sentit comú, posant, administrant bé, amb transparència, no malgastant i procurant donar uns serveis de qualitat i resoldre els problemes dels nostres veïns. Acabar d'urbanitzar carrers que estan a mig urbanitzar, suprimir alguns elements que hi ha al carrer que destorben. Per exemple, una cosa que ens agradaria, faria molta il·lusió poder fer, és un vial que uneixi Sant Quirze i les Fonts, de forma que no tinguem que les dues parts del poble estiguin unides i relacionades sense necessitat d'anar tota la volta que s'ha de donar per anar des del barri de les Fonts al centre de Sant Quirze.